Doncs va, som-hi, molt bon dia a tothom. Ara mateix les 9 en punt d'aquest matí de dimecres, ja és 22 de març de l'any 2023. Com esteu? Benvinguts a la ràdio de Girona, aquests 4 rius. De seguida començarem fent aquest primer cafè repassant les notícies del dia d'avui. Juntament també farem un repàs amb el Servei Meteorològic de Catalunya, perquè sembla que la Carme Farnell ja té una mica més de veu i ens podrà comentar com pintarà la situació del temps aquí a la nostra ciutat i també arreu del territori català. I a banda de tot plegat també, ja ho sabeu, que farem una mirada de com tenim les propostes amb l'agenda i també juntament amb la televisió, amb la TDT, a veure quines propostes tenim per veure avui, i si no, sempre tindrem les plataformes i ja ho sabeu que també acabarem fent un repàs als horòscops, a veure què ens depara el dia d'avui. Tot això amb la companyia de Pau Villafanya i Emma Granyer. Molt bon dia a tots dos i bon dimecres. Molt bon dia i bon dimecres. Com ho tenim, això? Doncs bé, la veritat. Sí, no? Sí. Amb aquest sol, escolta'm, ens ve aquí uns rajos de sol espectaculars. Bueno, i que ja al ser primavera, sí, ja fa un mes, però és a dir, ja vens a treballar també de dia, que això també està prou bé, t'alegra una mica. Home, sí, perquè, escolta'm, jo quan arribo ja comença a despuntar el sol, perquè abans arribava i tot era fosc i una mica trista la cosa. Fem un repàs de com tenim les notícies d'aquest dimecres. I, de fet, encara segueix la moció de censura de Vox que es reprèn avui mateix, però sense possibilitat d'èxit. El debat de la moció de censura de Vox continua, avui sense possibilitats de tirar endavant, després d'una primera jornada maratoniana que va servir perquè Pedro Sánchez assenyalés els perills d'una aliança del PP amb l'extrema dreta. Avui es farà la votació amb el resultat ja sabut. Ramon Tamames només tindrà el 52,6 de l'extrema dreta, abans de votar per crida individual i en veu alta en ordre alfabètic, i a partir d'una lletra elegida o escollida a l'atzar intervindran els dos grups que encara no ho han fet, el PP i el PSOE. Tamames, que va tornar al Congrés després de 40 anys, va acusar el president espanyol de liderar un govern Frankenstein gràcies als independentistes que entén que tenen una sobrepresentació electoral. També va criticar la pujada del salari mínim i l'eliminació del delicte de sedició, però no va demanar eleccions al maig com pretenia Vox i, de fet, tampoc va aplaudir el discurs del seu líder. I en plana catalana, els eurodiputats sobre el Catalangate de cal més transparència, asseguren, per als espiats amb Pegasus. La delegació d'eurodiputats de la comissió que investiga l'espionatge polític de Pegasus ha reclamat més transparència i més col·laboració per part del govern espanyol amb la justícia. De fet, exigien que les autoritats sorgissin a col·laborar amb els tribunals, tal com va dir el president de la comissió, Jeroen Lenaers, en la roda de premsa en què es va tractar el seu viatge de 2 dies a Madrid. Hores després de trobar-se amb el president Pere Aragonès, Meritxell Serret i Ernest Maragall, van denunciar davant la missió europea que Espanya no investiga el Catalangate. Lenaers, va afirmar que creuen que les víctimes de l'espionatge necessiten més informació i més transparència perquè tenen la impressió que no sempre s'ha estat el cas, malgrat que el marc legal a Espanya compleix amb la protecció dels drets fonamentals. Més qüestions, parlem de Llarena perquè confirma que vol jutjar Puigdemont, Comín i Puig per malversació agreujada. El Tribunal Suprem entén que el president Carles Puigdemont i els exconsellers Toni Comín i Lluís Puig siguin jutjats per malversació agreujada amb penes de fins a 12 anys de presó. Així és com el jutge Pablo Llarena interpreta la reforma del Codi Penal pactada entre els socialistes i Esquerra, entre altres. El magistrat rebutja tots els recursos presentats i confirma que sense sedició les persones perseguides per aquest delicte passen a estar processades per desobediència, cosa en aquest cas que no comporta presó. Això afecta Marta Rovira i Clara Ponsatí. Pel que fa als recursos de Puigdemont i Comín, que argumentaven que les ordres de detenció i ingrés a presó contradiuen la seva immunitat com a europarlamentaris, Llarena diu que no, i ho sosté afirmant que, com que l'ordre de processament va ser al març del 2018 i ells van ser eurodiputats al juny del 2019, no cal un suplicatori per detenir-los. Més notícies, un de cada 4 ciutadans creu que Catalunya és pitjor per culpa dels immigrants. Doncs sí, i entre altres coses també era el Dia Internacional contra el Racisme i es va fer pública una dada alarmant. Una quarta part dels catalans consideren que Catalunya s'ha convertit en un pitjor lloc per viure per culpa de la immigració. La xifra apareix a l'informe de Convivència i Cohesió de l'Institut Català Internacional per la Pau, i s'afegeix que més d'un 16% dels catalans creu que milloraria la seva situació econòmica si hi hagués menys persones vingudes de fora.
L'enquesta afegeix que 3 de cada 10 ciutadans no reconeixen el seu país per culpa de la immigració i que seria millor que tothom compartís els mateixos costums i tradicions. Tot i que l'actitud millora respecte als refugiats, hi ha percepcions molt diferents a l'hora, segons la procedència. Un 70% de la població està disposada a acollir persones procedents d'Ucraïna i, en canvi, el percentatge es redueix a un 50% en el cas dels refugiats sirians. La immigració és el quart tema que més polaritza la societat. El Podi el segueix encapçalant el procés, seguit, i aquí hi ha una novetat en aquest baròmetre, l'ús de la llengua, que escala 3 posicions en 2 anys. Fent aquest primer cafè del dia, quan ja passen ara 6 minuts del punt, de les 9 d'aquest matí de dimecres, més qüestions. Parlem de les dones perquè cobren un 30% menys que els homes en feines com metge, advocat i enginyer. El Col·legi d'Economistes assegura que en professions com metge, advocat i enginyer, les dones cobren de mitjana un 30% menys que els homes. Són uns 15.000 euros menys al cap de l'any. La bretxa salarial entre homes i dones en aquestes professions és més alta que la mitjana a Catalunya, que se situa al voltant del 20%. L'economista i responsable de l'estudi, Josep Oliver, explica que entre els factors que expliquen aquestes diferències de sou anual hi ha que les dones ocupen menys càrrecs de responsabilitat i que tenen més contractes a temps parcial. El Col·legi d'Economistes assegura que les dones directives i gerents cobren de mitjana 51.000 euros de sou anual, mentre que els homes en cobren 84.000. Per tant, en els càrrecs directius hi ha diferències salarials entre homes i dones de més de 30.000 euros. Més notícies. El Clínic avisa que hi pot haver dades de pacients i treballadors en risc pel ciberatac. Més de 2 setmanes després del ciberatac, l'Hospital Clínic continua funcionant sense accés a internet. Tampoc poden consultar els arxius dels servidors afectats. L'hospital ho explica en un comunicat a la seva pàgina web. També tornen a avisar que hi pot haver dades confidencials dels pacients i dels treballadors que estiguin en risc i per això insisteixen que no es contesti cap missatge en què demanin dades personals perquè podrien ser els ciberdelinqüents fent-se passar pel clínic. És el mateix advertiment que fa uns dies ja va fer l'Agència de Ciberseguretat quan els pirates van demanar un rescat de 4,5 milions de dòlars a canvi de no publicar les dades segrestades. S'aconsella ignorar qualsevol presumpta comunicació de l'hospital que demani dades personals i també no refiar-se de missatges de números desconeguts encara que es facin passar per persones properes. Mentrestant, els treballadors continuen fent mans i mànigues per atendre els malalts i encara ara s'han d'esperar més estona a urgències i els resultats de les proves també tarden més del compte. El centre d'extraccions continua sent l'àrea més afectada. I en plana comarques de Girona parlem de 4 encaputxats perquè lliguen, agredeixen i roben a un home dins d'un pis de Blanes. Els Mossos d'Esquadra van iniciar una investigació per tal de localitzar 4 persones encaputxades que van entrar en un pis de Blanes per agredir i lligar el seu inquilí per posteriorment endur-se diners en metàl·lic que hi havia dins del domicili. Els fets van tenir lloc dimecres de la setmana passada, a 7:15 del matí, quan els agressors es van presentar al domicili situat al carrer Senda del Molí del barri dels Pins i un cop allà es van identificar com a policies per tal que els obrissin la porta. La sorpresa de l'inquilí fou que en el moment que van creuar el llindar de l'entrada que els va veure encaputxats, armats amb pals, una arma de foc i fins i tot un ganivet. Segons va explicar el diari de Girona, van amenaçar l'home per seguidament agredir-lo i lligar-lo enduent-se 300 euros en metàl·lic i donant-se la fuga. Més qüestions, parlem d'un conductor drogat perquè atropella una noia en patinet a Palafrugell. El conductor d'un turisme va atropellar ahir al matí a una dona que circulava en patinet per Palafrugell deixant-la ferida. L'accident va succeir quan faltaven pocs minuts a les 8 del matí a la rotonda de l'avinguda García Lorca, prop de la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Segons sembla, el conductor del cotxe es va saltar el sediu al pas per accedir al giratori i va envestir la noia, que va ser projectada contra el terra. Fins allà s'hi van desplaçar unitats de la policia local i una ambulància del sistema d'emergències mèdiques. Més notícies, ara passen ja 9 minuts del punt de les 9 d'aquest matí als 4 Rius fent aquest primer cafè. El jutjat multa 3 espanyolistes que van arrencar pancartes en suport als presos polítics a Bescanó. El jutjat d'instrucció 3 de Girona ha imposat una multa de 180 euros a 2 homes i una dona que van arrencar pancartes a Bescanó en suport als presos polítics. Els fets es remunten a la matinada del 7 de novembre del 2021. Mentre ella els gravava, els 2 homes van fer servir una perxa per estravar 4 pancartes que penjaven d'una estructura metàl·lica situada a l'entrada del poble al costat de la carretera nacional 141E. La sentència recull que el grup va actuar amb ànim de danyar les lones i per això els condemna per un delicte lleu. En matèria de responsabilitat civil els obliga a indemnitzar amb 400 euros, que era el valor de les pancartes, a l'ANC, a l'Òmnium Cultural i a l'Ateneu Republicà de Bescanó.
Al judici dels 3 acusats tan sols se'n va presentar un i l'investigat va admetre haver arrencat les pancartes en suport als líders de l'1 d'octubre i, segons recull la sentència, va justificar l'acció en el dret que l'empara com a espanyol de netejar tots els espais públics de propaganda de caràcter colpista. A més, també va declarar que la seva intenció era llançar-les en un contenidor de reciclatge. I atenció, amb aquesta notícia cau una banda criminal que va estafar 314.000 euros a un ajuntament gironí, suplantant l'empresa de neteja. Segons informa la policia en un comunicat, l'operatiu s'ha saldat fins al moment amb 6 detencions i no es descarta que n'hi pugui haver més. La investigació va començar arran de la denúncia presentada per un ajuntament de Mallorca a finals d'abril del 2022. El consistori havia transferit més de 300.000 euros a un compte bancari facilitat per la suposada empresa de manteniment i neteja. Era en realitat un frau. L'organització criminal dedicada a estafar ajuntaments utilitzant la modalitat coneguda com el frau del CEO va aconseguir enganyar un ajuntament de Mallorca i un altre de les comarques gironines i apropiar-se de més de 600.000 euros. D'altres notícies, parlem de successos, 2 anys d'inhabilitació per al sacerdot del pare Manyet, que tenia una pornografia infantil a l'ordinador. Un jutjat de Barcelona inhabilita durant 2 anys el sacerdot del col·legi Pare Manyanet per tenir pornografia infantil a l'ordinador. El va denunciar l'informàtic de l'escola. Segons la sentència, el capellà Joaquim Calvet no va elaborar el material ni tampoc el va compartir amb terceres persones. Ara bé, es va descarregar fotos i vídeos de nens i nenes despullats i els guardava a l'ordinador de l'escola. El religiós treballava al col·legi Pare Manyanet i haurà d'estar 2 anys sense tractar amb menors. A més, ha de pagar una multa de 6 euros diaris durant 9 mesos. La congregació de fills de la Sagrada Família afirma en un comunicat que des del moment de la denúncia es va apartar el religiós de les responsabilitats pastorals i es va obrir un procés canònic. Es van dictar com a mesures cautelars la prohibició de qualsevol activitat pastoral, de celebrar culte en públic, de qualsevol contacte amb menors, a l'espera de la resolució judicial. I en plana internacional parlem de l'ONU perquè alerta el risc imminent d'una crisi mundial de l'aigua. Una trentena de països lluiten en aquests moments contra importants brots de còlera. Es tracta d'una malaltia fàcilment evitable si es té accés a aigua potable i a un sistema de sanejament amb uns mínims d'higiene. Però aquest accés, considerat un dret humà per l'Assemblea General de les Nacions Unides, hi ha una quarta part de la població mundial que no el té garantit. Al món, més de 2.000 milions de persones no té accés a l'aigua potable i gairebé la meitat del planeta, uns 3.600 milions, no té un sanejament gestionat de forma segura. Són dades d'un nou informe de la UNESCO i ONU Aigua que s'ha fet públic al marc de la conferència de l'ONU sobre l'aigua que ha començat avui a Nova York. Els autors alerten del risc imminent d'una crisi mundial de l'aigua que només es podrà evitar amb aliances i cooperació internacional. I avui és el Dia Internacional de l'Aigua, per cert, aquest 22 de març. D'altres qüestions, parlem de Putin perquè Putin recolza pla de pau xinès, però passa la pilota a Ucraïna i Occident. El president rus Vladimir Putin veu amb bons ulls el pla de pau que planteja la Xina per la guerra a Ucraïna. El líder del Kremlin ha assegurat que pot ser la base per posar solució al conflicte. Recordem que la proposta de pau de Pequín inclou, entre altres coses, el respecte per la sobirania de tots els països, l'alto al foc de totes dues parts, reactivar les converses de pau i rebaixar l'escalada dialèctica en matèria nuclear. Al mateix temps, els 12 punts de la Xina carreguen contra l'OTAN i els Estats Units per amenaçar la seguretat de Moscou i demanen a la Unió Europea que aixequi les sancions imposades. Després de mantenir una nova reunió amb Xi, que està de viatge oficial a Rússia, Putin ja ha dit que no li sembla malament. En cap moment, però, es va mostrar disposat a ordenar un alto al foc ni reunir-se amb el líder ucraïnès Zelensky. De fet, el seu principal assessor per assumptes internacionals, Yuri Yushakov, ha admès que la posada en pràctica depèn en gran mesura de Kiev i, per la seva banda, Xi Jinping va assegurar que la Xina es manté neutral en la guerra i que la seva aposta és per aconseguir la pau i el diàleg. Val a dir que, clar, és normal que a Putin li sembli bé si les propostes clarament afavoreixen els interessos de Rússia. No, i tant. Altres notícies, parlem dels prospectes en paper perquè podrien desaparèixer de les capses de medicaments. Doncs és el que proposa la Unió Europea, que aposta per substituir-los per codis QR. Ara bé, segons explica El País, Brussel·les deixa la porta oberta que cada estat decideixi com i quan vol fer-ho per no perjudicar gent gran o persones vulnerables. En el cas de l'estat espanyol, tot apunta que de moment els prospectes només desapareixeran dels medicaments que s'utilitzen als hospitals. Tot i això, la Comissió
Europea està convençuda de fer el pas, encara que sigui de manera parcial. Creuen que digitalitzar tota la informació és necessari i recorden que acabar amb els prospectes simplificaria les cadenes de subministrament, reduiria els problemes d'escassetat, estalviaria l'ús de paper i també permetria actualitzar la informació de manera immediata. Per tot plegat, Brussel·les prepara una reforma de la llei farmacèutica que, això sí, encara tardaria més d'un any a aprovar-se. Canviant de tema, parlem de la víctima d'Alves perquè rebutja ser examinada per un psicòleg contractat per la defensa del brasiler. La noia que va denunciar el futbolista Dani Alves per haver-la violat a la discoteca Sutton de Barcelona rebutja que l'examini el psicòleg particular que proposa la defensa del jugador. L'anàlisi que proposa la defensa pretén determinar si el relat i els símptomes de la jove són compatibles amb una agressió sexual. Així ho va comunicar l'advocada de la víctima, Esther Garcia, que ha presentat un recurs contra la decisió de la jutgessa instructora de donar llum verda a la pericial que proposa la defensa. La lletrada considera que amb l'exploració que faci el forense n'hi ha prou. La Fiscalia també ha recorregut la decisió de la magistrada que, segons la defensa d'Alves, va acordar que la noia fos examinada tant per un forense independent de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya com per un psicòleg contractat pel brasiler. L'examen psicològic de la noia, una prova indispensable en els casos d'agressions sexuals, continua suspès en l'espera que la magistrada resolgui sobre els recursos presentats. Arriben els esports. Una Roma atrevida posa el Barça contra les cordes. Sí, però tot i així el Barça va aconseguir guanyar per 0-1 amb un gol de Salma Paralluelo i en aquesta anada dels quarts de final de la Champions League en un estadi de la Roma que va acollir amb fins a 40.000 espectadors. Per tant, també molt noticiable aquesta afluència a un partit de futbol femení. Sembla ser que la cosa ja no s'atura i és una gran notícia. I per altra banda, més enllà d'aquesta victòria del Barça ahir contra la Roma, doncs la notícia aquesta una mica que segueix del cas Negreira i el Barça i tot plegat, i de moment sembla que Hisenda no veu proves que els pagaments a Negreira influïssin en els resultats. Segons diferents documents publicats per EFE i també pel diari Esport, Negreira emetia informes en què suggeria diferents maneres d'actuar sobre el camp amb determinats àrbitres i va assegurar que mai va pagar àrbitres amb els diners que va cobrar del Barça. Molt bé, ara mateix 9:17 d'aquest matí, fem una mirada de com tenim el temps, connectem amb el Servei Meteorològic de Catalunya. Carme Farnell, explica'ns molt bon dia com serà això d'avui. Bon dia, avui ens hem despertat amb una temperatura que es troba per sota dels 5 graus en molts punts del país, sobretot de l'interior, i temperatures trobem algun valor negatiu, però en conjunt són temperatures positives. D'altra banda, també en aquests mateixos punts on ara mateix l'ambient és fred, s'espera que de cara al migdia puguem superar els 20 i 21 graus. Per tant, avui parlem d'aquesta amplitud tèrmica entre les temperatures que tenim a hores d'ara i les que arribarem a registrar de cara al migdia. D'altra banda, també cal parlar d'aquestes boires que s'han format en algunes fondalades de l'interior i també alguns núvols baixos que estan afectant sobretot cap a la meitat sud del litoral i del prelitoral. Aquests núvols baixos s'han d'anar trencant, sí que de cara al migdia seran força més trencats, però de nou al llarg de la tarda se'n tornaran a formar i sí que les boires s'aniran reduint al llarg del matí. Per aquest motiu, avui tornem a parlar d'un dia molt tranquil, amb domini del sol. Han d'arribar, això sí, alguns núvols prims, però que tan sols deixaran el cel enteranyinat i de cara a la tarda n'arribaran alguns de mitjans, sobretot per les comarques de Ponent, Catalunya central, però aquests núvols ni tan sols han de deixar precipitació. Això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya. Molt bé, doncs moltes gràcies, Carme Farnell. Esperem que aquesta veu vagi millorant mica en mica. Moltes gràcies, ens trobem demà, que vagi molt bé. Doncs nosaltres fem un repàs de com tenim aquesta agenda. M'agradaria molt, bon dia de nou. Bon dia. Què ens expliques avui? Avui Blanca Valles impartirà a les 6 de la tarda a la Biblioteca Carles Rahola un taller d'ecofeminismes amb mirades i propostes per un canvi de model de societat. Valles ensenyarà propostes socials, polítiques i civilitzatòries que responen a l'actual crisi socioreproductiva. I avui anem cap a l'estació Espai Jove. Ets jove i tens ganes d'anar, en aquest cas, al Regne Unit o a Irlanda, jo, en aquest cas, us ho recomano. Doncs avui pots apropar-te a l'estació Espai Jove a partir de les 6 de la tarda per assistir a la xerrada informativa amb la delegació de la Generalitat al Regne Unit i Irlanda, on t'ensenyaran tots els trucs que cal tenir en compte per anar a estudiar, treballar o viure allà.
S'explicaran tipus de visats, permisos per treballar, cobertura sanitària, entitats catalanes de tipus culturals que hi poden haver, també esportives o socials, tant al Regne Unit com a Irlanda, per tant, val la pena, si més no, visitar aquests països. I avui tenim una activitat popular que ja fa temps que es fa, i en aquest cas és el Pont de Pedra. Sí, a les 6 de la tarda al Pont de Pedra de Girona es farà la 11a palanganada d'aigua És Vida per reivindicar justament el Dia Mundial de l'Aigua. La palanganada és una activitat popular per tota la família, pots portar tant una galleda com una ampolla, un porró, el que us vingui de gust, i així anar a tirar aigua al riu per reivindicar simbòlicament l'augment del cabal del riu. No sé si és el millor moment per fer-ho. Jo t'ho anava a dir, amb aquesta sequera fa de mal dir. Sí, però tot va al riu també, diguem-ne, no va... Sí, però representa que tu estàs a casa, emplenes una galleda d'aigua i la fots al riu. Sí, afavoreixes el riu. Deixem-ho així. Què més tenim? A l'Auditori Josep Irla? A partir de 2:45 de la tarda, la periodista Gemma Busquets impartirà la conferència Les dones de la Grover, una fàbrica d'indústria tèxtil gironina especialitzada en cordons, gomes, vetes, trenes, de tot. Per tant, aquesta conferència sobre les dones d'aquesta fàbrica. Molt bé, ara mateix les 9:21 d'aquest matí, és a dir, però que l'aigua acaba al mar, després? Has de dir que encara en queda una d'activitat per fer. En queda una encara? Sí. Al Conservatori de Girona. Sí, que ha organitzat a l'Auditori Josep Vieder a partir de les 8 del vespre el concert Músiques del segle XVII per un consort mesclat on s'interpretaran peces de Gibbons, Hume, Jenkins i Purcell tocats per violes, violins i violone. Molt bé, doncs aquestes ara sí són les propostes que tenim el dia d'avui. No, deia que, de fet, el comentàvem de l'aigua, que la tirem al riu i l'aigua del riu se'n va cap al mar i queda salada i no es pot aprofitar. Sí, però durant tot el tram del riu afavoreix que si hi ha més aigua, doncs totes les espècies que hi ha durant aquell tram del riu, i no només espècies, sinó plantes i de tot, doncs tenen més vida també. Amb 3 o 4 galletades. Fem una mirada com tenim l'agenda. Tot ajuda. Què passava tal dia com avui, un 22 de març? Doncs ara mateix ho descobrim. El 1979 els estudiants es mobilitzen contra la selectivitat. Això passava als anys 80, El 95 el claustre de la Universitat de Girona aprova els seus primers estatuts. I finalment l'any 1999, tal dia com avui, comencen les obres de reforma del pont de la Barca per tal d'augmentar l'amplada de la calçada i construir-hi voreres. Tot això doncs, són les efemèrides del que passava tal dia com avui de ja fa una colla d'anys. És moment de fer un repàs de com tenim la televisió. I avui dimecres, vaja, hem d'esperar una cosa bona o no? No gaire, no esperis, perquè si no et quedaràs adormit. La 1, dies de tele, per tant aquest programa d'entreteniment, no hi ha gaire res més, o sigui que en principi a Televisió Espanyola teniu això. A la 2 hi ha diferents reportatges, entrevistes, les tres puertas, en aquest cas amb Juan y Medio. Després a les 3:15 el programa En Portada. Bueno, tampoc tenim gaire res a rescatar. A Antena 3 el Círculo de los Famosos, aquest concurs també per famosos. A 4, a 3:15, el Todo es Mentira, aquest que és estrany que el facin a la nit, però el teniu a 3:15 de la nit. A la Sexta teniu El Taquillazo, mira, la primera pel·lícula, El último Boy Scout, una d'acció, de Bruce Willis també, que la podeu veure, una pel·lícula de l'any 91, a partir de 2:15 de la nit, amb Bruce Willis a la Sexta. A Paramount també hi ha una pel·lícula, és Black Snake Moan, una pel·lícula, un drama, si més no, que el podeu veure a Paramount Channel, que el teniu aquí, que a mi és veritat que la portada és una mica curiosa, amb un home amb cadenes a les mans, si més no crida una mica l'atenció. Si seguim mirant la TDT, els diferents canals que hi ha per aquí, doncs anem fins a Vimat. Hi ha la pel·lícula Una bala en la cabeza, al tanto, Ui, aquesta mínima és d'acció. Amb Stallone, mira, Stallone. Està bé. Una bala en la cabeza, una d'acció, a partir de 2:15 de la nit, una pel·lícula del 2012. Si anem una mica més avall, doncs ja trobem a FDF la pel·lícula Imparable, en aquest cas la típica de Denzel Washington, aquella del tren, em sembla, que no es pot aturar, amb en Chris Pine també, o sigui que la teniu aquesta del tren Imparable a partir de 3:15 a FDF,
i res, a veure si para o no el tren. A veure. Altres sèries, teniu Crossing Jordan durant tota la nit, i a Neox teniu una pel·lícula també que es diu Crueles Intenciones, un drama, en aquest cas el teniu, un drama també una mica així thriller, sembla, són dos germanastres que són rics i també manipuladors i coneixen en aquest cas una noia nova que arriba a l'escola i aquí suposo que hi haurà manipulacions. Per tant, Crueles Intenciones a Neox a partir de 2:15. Ahir rep a l'últim a Nova per variar o per no variar a les 10 al Sultan i a 3:15 Sortilegio. I després, ja ho sabeu, avui també el Pentàgon i el Circ. Després, a Verdi Clàssics, tenim En tiempos de luz menguante. I a Televisió de Catalunya, després del Telenotícies, avui tenim L'Escàndol, la gran pel·lícula. No sé si us sona o l'heu vist, jo no em sona pas això, de l'Escàndol. No, em sembla que va sobre una mica la televisió, en aquest cas sobre Fox News, i que en aquest cas va tot allò de reivindicar una mica el paper de la dona dins de les televisions i que hi hagi, en aquest cas, que hi hagi un tracte de favor però discriminatori. O sigui que hi ha Nicole Kidman, em sembla, sí, protagonitzant. Sí, jo l'he vist, aquesta està prou bé. Doncs mira. Molt bé, doncs això és el que tenim a la TET. No sé si avui tenim alguna cosa per recomanar o no recomanar, algun llibre, alguna pel·lícula o sèrie. Sí, avui porto un docuficció que podeu trobar al Truffaut, ara actualment, de fet aquesta és l'última setmana que es projectarà. És un docuficció dirigit per Laura Poitras, o no sé com es pronuncia, i que segueix la vida de Nan Golding, una fotògrafa de prestigi internacional que un dia decideix començar una lluita contra la dinastia farmacèutica dels Sackler, responsables de la major epidèmia d'opioides dels Estats Units, que encara ara és una de les drogues que es ven com sota el concepte de medicaments i que més morts i addiccions està causant al segle XX i XXI. Després, relacionat amb això, també hi ha un llibre que també recomano molt, que és L'Imperi del Dolor, que està escrit pel periodista Patrick Radden i que precisament també parla i retrata aquestes 3 generacions de la dinastia farmacèutica dels Sacklers, i que és una mica la responsable de tot això, i realment està molt ben escrit des de totes les bandes, un treball periodístic impecable i que recomano molt tant aquest docuficció com el llibre. Molt bé, tenim alguna coseta més? Doncs jo avui us recomano una pel·lícula que es diu Animals Nocturns, Animales Nocturnos, Nocturnal Animals, com li vulgueu dir en diferents idiomes, i tracta d'una, en aquest cas una galerista, la Susan Morrow, que és una galerista que viu a Los Angeles, que comparteix una vida plena de luxe, encara que una mica buida, amb el seu segon marit, i un dia la Susan rep una novel·la escrita pel seu exmarit, pel primer, del qual porta anys sense tenir-ne notícies, i a una nota li demana que llegeixi aquesta novel·la que encara no ha publicat i que es posi en contacte amb ell perquè es quedarà alguns dies a la ciutat. És tot de nit, ja ho diu el títol, Animals Nocturns, i la Susan està allò llegint el llibre, comença a llegir, i és la història d'un matrimoni amb una filla que condueix per Texas una nit i són perseguits per un altre vehicle, i veureu què passa en aquest sentit en aquesta història, però val molt la pena, la pel·lícula. A mi és una de les pel·lícules també que em van cridar l'atenció. Hi ha certa també tensió, un aspecte psicològic, és com un thriller psicològic, i està molt bé, està protagonitzat per Amy Adams i Jake Gyllenhaal, i és una pel·lícula que us recomano que no us la perdeu. Molt bé, doncs queden anotades totes aquestes propostes. És moment de fer un repàs de com tenim els horòscops, ara quan ja falten 2 minuts per arribar a 2:15. I comencem per als Àries. Avui serà un bon dia per prendre decisions importants. Avui, doncs, si hi ha alguna cosa, Àries, caldrà decidir-ho bé, això. Taure, la teva paciència serà posada a prova el dia d'avui. Els bessons, presta atenció a les senyals que et dona l'univers avui. Hauràs d'agafar un prismàtic o un telescopi, a veure què et diu l'univers. Cranc, és un bon moment per centrar-te en la teva salut i benestar. Lleó, avui estaràs ple d'energia i creativitat, per tant, doncs, aprofita-ho. Verge, sigues més amable amb tu mateix avui. Balança, el teu carisma i encant natural seran els teus millors aliats durant aquest dia d'avui. Escorpí, no tinguis por de mostrar la teva vulnerabilitat durant aquesta jornada. Sagitari, avui és un bon dia per prendre un risc calculat. Capricorn, la teva decisió i treball
doncs estan donant bons resultats, per tant aprofita-ho. Aquari és un bon moment per reflexionar sobre les teves metes a llarg termini. I finalment els peixos, escolta la teva intuïció avui, fins i tot si et sembla anar en contradirecció. Per tant, doncs avui encara que vagi en contradicció, escolteu-ho que potser anem bé, Sí, no, o sigui, tu, mira... Ai, en fi. Molt bé, ara mateix, mira, 2:15 clavats d'aquest matí, de seguida saludem a Jordi Grau, però fem un repàs de com tindrem els 4 rius aquest dimecres. Una tertúlia que arribarà fins al punt de 2:15 i després què més tindrem? Després de 2:15 a les 11 entrevistarem Alexandra Planes, comissària d'una exposició de la Cambra de Comerç d'aquí Girona, amb diversos artistes gironins. Després, d'11 a 2:15 parlarem amb Joan Serra, el president de l'Associació de Veïns de Fontejau, on aprofitarem, entre altres coses, per parlar de la sala de concerts que s'ha parlat aquest dia, que es vol obrir per allà al Pont de la Barca, també. I finalment, de 2:15 a les 12, entrevistarem a la Mar Baquer, que és una organista que vindrà el divendres a fer un concert a l'orgue de l'Auditori Joan Viader, de la Casa de Cultura, no sé si he dit bé el nom, però això. Molt bé. Josep Viader. Josep Viader, correcte, sí. Doncs aquestes són les propostes dels 4 rius d'aquest dimecres dia 22 de març. Gràcies, com sempre, per sintonitzar-nos. Nois, ens hi posem després. Fins ara. Gràcies. Girona és la ciutat diversa, la ciutat de les mil veus. L'entrevista és l'espai de Girona FM per escoltar, conèixer i descobrir les veus dels protagonistes. L'actualitat social, cultural, artística, política i esportiva de la ciutat té veu a l'entrevista. De dilluns a divendres a 2:15 del matí, l'entrevista. I sempre que ho vulguis a gironafm.cat.